paraula per a parlar del present i del futur del moviment ecumènic des del punt de vista catòlic. Jo crec, i bueno, jo dic el que penso, que hem avançat més en aquests últims 50 anys que en 1.000 o 1.500 de divisions cristianes, que fins fa 100 anys que va començar el moviment ecumènic, o pròpiament ecumènic, no havíem avançat gaire. En canvi, jo crec que en els últims 50 anys hem avançat molt més que en tot el període anterior. Des dels anys 60 s'han creat, entre l'Església Catòlica i moltes altres confessions cristianes, que ja diré quines, s'han creat comissions bilaterals teològiques internacionals, bilaterals entre dues confessions, a nivell internacional, no a nivell local o a nivell d'un país, sinó a nivell de tot el món, i teològiques, o sigui, per intentar entrar dintre dels temes doctrinals, dels temes teològics. Són aquelles dues confessions que es troben en aquesta comissió a nivell internacional. En l'àmbit teològic, dintre del treball magnífic que han fet aquestes comissions bilaterals, teològiques, internacionals i que són oficials, s'ha arribat a molts acords teològics que penso que són importants. Jo penso que un desafiament són les noves situacions mundials. A Occident el cristianisme s'afebleix i per tant això crea una nova situació. Als Estats Units el naixement dels fonamentalismes, naixement, no, la continuació i el floriment de més fonamentalismes de vegades crea també una nova situació. I a Amèrica Llatina i a Àfrica hi ha un espectacular creixement molt fort del pentecostalisme i això no deixa de crear una situació molt diferent. Com vaig estar a l'assemblea de Harare, a Zimbabwe, del Consell Mundial d'Esglésies, vaig tenir ocasió de llegir informes de que en Àfrica, en el segle XX, ja no el XXI, que segurament també, en el segle XX han nascut a Àfrica entre 7 i, no ho sap ben bé, entre 7 i 8 mil noves confessions cristianes, la majoria de les quals són pentecostals. Això és un fet nou, un fet que no es donava, i que això va creixent i, per tant, crea... L'ecumenisme haurà de reflexionar sobre com canvia Occident, com canvia Estats Units, com canvia Amèrica Llatina i Àfrica. L'entrellat de factors, perquè és un entrellat de factors, que podrien conjuntar-se o que s'haurien de conjuntar realment per donar lloc a una unió real de les confessions cristianes, és un entrellat tan gran i tan complicat i en alguns aspectes està tan embolicat que es fa difícil veure una solució que tingui una data determinada. Hi ha el factor, doncs, teològic, bíblic, d'interpretació, que n'és un. Però clar, després hi ha molts altres factors. Els eclesiològics, els institucionals, els estructurals, els de posicionaments de les confessions davant de qüestions morals. I tots aquests factors, que en cito alguns i probablement se'n podrien afegir d'altres, fa que es vegi difícil avançar realment cap a la unitat visible de les esglésies. I a més, per complicar encara més la cosa, tots aquests factors varien segons l'equilibri de forces que es pugui donar en cada regió del planeta. Les esglésies cristianes potser han d'aprendre a trobar-se més en aquest terreny de servei, de tenir cura de les situacions en les que l'ésser humà apareix amb més fragilitat i atendre a la seva situació. I quan estem en una societat en crisi, segurament ens toca reconèixer que no ens podem permetre practicar només un ecumenisme, que també s'ha de practicar, però un ecumenisme que podríem dir acadèmic, un ecumenisme litúrgic d'una celebració un cop a l'any, amb les repercussions, diria jo, més aviat minces, d'una celebració conjunta, un ecumenisme de debat teològic o doctrinal. Crec que com a esglésies cristianes ens toca passar a l'acció
i reconèixer-nos com a germans en Crist, cridats a servir a les persones que tenim al voltant nostre. L'ecumenisme, hem de reconèixer, malauradament, no és una prioritat. Jo ho reconec dins del meu àmbit. Però una qüestió, com deia abans, qüestions pràctiques, d'estructura, de... hi ha altres qüestions que preocupen. A Catalunya els que practiquen l'ecumenisme són, ja dic, una minoria dins d'una minoria. I es dona un desequilibri de forces que fa que aquest ecumenisme, diria jo, en aquests moments, pateixi de certa atonia. Des del punt de vista de la ortodoxia, de la Iglesia ortodoxa, de la teologia ortodoxa, el movimiento ecuménico de hoy, del siglo pasado y del futuro, hace falta tener como fundamento todo lo que la Iglesia cristiana ha tenido 1000 años del cristianismo. Como dice el salmista David, 1000 años delante de ti, Señor, es como el día de ayer. Tanto la Iglesia católica, tanto la Iglesia ortodoxa, también la Iglesia luterana reformada o otras iglesias de hoy, tienen por detrás 2000 años de espiritualidad. Tenemos también todos 2000 años donde los santos padres, hablando del primer milenio, han puesto el fundamento de la Iglesia. Entre la Iglesia ortodoxa y católica no han sido las comisiones últimas de los últimos 30 años. Tenemos comisiones ortodoxas de 1000 años entre nosotros y la Iglesia católica para llegar al punto de la unidad plena, cuando sabemos con todos que este punto se ha roto en 1054. La tecnología de hoy nos da la posibilidad, tanto a los ortodoxos, los católicos, los protestantes, los neoprotestantes, para los movimientos catecumenales, de encontrar dentro del primer milenio de espiritualidad, de vida cristiana en sangre, porque sabemos con todos cómo ha crecido el cristianismo en los primeros 3 siglos, cómo ha crecido, la Iglesia, cómo se ha vivido el cristianismo. No, nosotros hoy no somos más sabios que los de hace 1500 años, no. Claro que podemos decir que las comisiones trabajan bien, la teología cristiana empieza a tener un punto de unidad y para el futuro tener algo unitario, porque si miramos ahora un siglo atrás, cuántas denominaciones tenía el cristianismo al final del siglo XIX y cuántas tiene ahora, bueno, veremos que claro que es un punto, digamos, dramático.